el sentit de que no s'espantin, que no és pas un curs de comptabilitat, és simplement tenir les nocions superbàsiques i les explicarem amb casos pràctics i reals, de tal manera que ells podran veure's emmirallats, és a dir, que moltes vegades veuran que bé, el seu negoci podria ser el que estic explicant. ¿Vale? A més, també donarem un seguit d'eines, i quan dic que donarem és que se'ls enviaran i ells tindran allà els instruments per començar a treballar-los a partir de que s'acabi el curs. Ja tindran unes fulles d'Excel, ja tindran uns apunts en format bé, en format PowerPoint o en format Word, de la manera que tindran materials per començar a posar ordre en el tema financer.